Hola, sóc el Joseph Hopkins i sóc el director del Centre d'Idiomes Moderns de la UOC. En aquesta breu presentació us donaré una mica d'informació sobre el nostre centre. Parlarem primer de la nostra oferta de cursos virtuals d'idiomes. Seguidament, parlarem dels avantatges d'estudiar idiomes amb nosaltres. Llavors, parlarem molt breument sobre la nostra metodologia, com ensenyem els idiomes a la UOC. I finalment, us donarem una mica d'informació sobre com seleccionar un curs, com fer la matrícula i com serà l'acollida al nostre campus virtual. Primerament, quins cursos oferim a la UOC? Nosaltres oferim cursos d'anglès, francès, alemany, xinès, japonès, espanyol per principiants i també cursos de català. Aquests cursos de català són per principiants, però també de nivells més avançats per preparar-vos per fer els exàmens oficials que molta gent necessita per presentar-se a oposicions, concursos, mèrits, etc. Tots els nostres nivells estan equiparats amb el marc de referència europeu per les llengües, o sigui, els nivells A1, A2, B1, B2, C1, etc. Quins són els avantatges d'estudiar idiomes amb nosaltres? Primer de tot, nosaltres oferim una flexibilitat horària. No hi ha classes, no hi ha horaris de classes. Els estudiants poden estudiar en el moment que més els convingui. No calen desplaçaments. Els estudiants poden estudiar des de casa o des de la feina o on vulguin, on tinguin un ordinador. També els nostres cursos compten amb l'experiència i la qualitat reconeguda de la UOC, la primera universitat virtual. Nosaltres vam començar amb els nostres cursos d'anglès i francès ja el 1995. Vam ser una de les primeres universitats en oferir idiomes totalment de manera virtual. Els nostres cursos també compten amb l'acompanyament per part d'un professor que guia els estudiants durant el procés d'aprenentatge, els avalua, els dona un retorn sobre la seva feina i aquests professors són altament qualificats. Nosaltres enfatitzem la comunicació en els cursos. No només fem gramàtica, vocabulari, sinó també donem a l'estudiant l'oportunitat de posar en pràctica els seus coneixements a través d'unes activitats comunicatives. El nostre sistema també és col·laboratiu. Els estudiants no només fan feines individualment, però també interactuen amb altres estudiants a les aules. Finalment, nosaltres oferim als estudiants la possibilitat de certificar el seu nivell, que pot ser interessant de cara a oposicions, concursos, etc. Una mica sobre la nostra metodologia. Nosaltres tenim un sistema en línia totalment asíncron. Això vol dir que no tenim classes en temps real. Els estudiants fan una sèrie d'activitats d'avaluació continuada o unitats i tindran un temps per completar-les. No hi ha classes, com he dit abans, en temps real, que dona als estudiants més flexibilitat. Nosaltres comptem amb uns recursos d'aprenentatge en línia que hem desenvolupat a la UOC i normalment quan els estudiants comencen una activitat d'avaluació continuada o una unitat, comencen per l'estudi d'aquests recursos. Aquests recursos tenen exercicis autocorrectius que preparen els estudiants per fer les activitats comunicatives que tenen lloc després a les aules. I aquestes activitats estan dissenyades per treballar les diferents competències lingüístiques, que són comprensió escrita, comprensió oral, expressió escrita i, finalment, expressió oral. En tot moment, els estudiants reben una avaluació per part del professor i un retorn amb consells de com millorar en el seu aprenentatge de l'idioma en qüestió. Ara una mica d'informació pràctica sobre la selecció del curs, la matrícula i l'acollida al campus virtual. Primer de tot, i és obvi, has de triar quin idioma vols estudiar. A partir d'aquí, si tens coneixements previs, tens disponible una prova de nivell en línia a la nostra pàgina web. Aquesta prova de nivell
us donarà una recomanació sobre el nivell al qual t'hauries de matricular. A partir d'aquí, realitzes la matrícula a través de la pàgina web i a partir d'aquest moment rebràs un nom d'usuari i una contrasenya per accedir al nostre campus virtual. Quan comences a la UOC, a partir de la matrícula, tindràs accés a l'aula de tutoria. A l'aula de tutoria hi haurà el tutor. I el tutor no és el professor del curs, sinó el guia que us guiarà en tot el campus virtual, el funcionament de les diferents eines, etc. etc. Serà el guia durant el vostre temps aquí a la UOC. I finalment, el dia que comença el curs, rebreu accés a l'aula de docència. Aquí és on realitzareu el curs i on hi haurà el professor del curs. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem veure-us ben aviat a les nostres aules de la UOC.